Deixo de banda un llibre que es diu Raval. És un llibre sobre la primera infància a Sabadell, a la postguerra, però em sembla poc llegible en veu alta perquè són unes proses poètiques bastant llargues, i salto ja al llibre Cançoner, escrit arrel de la pèrdua de la meva primera esposa, Maria Plans, de la qual he parlat ja també abans. Llegiré un poema, dos poemes d'aquest llibre. El primer és aquest. Torno a la cambra exigua on vam ser una vegada. A sota hi ha una plaça amb una estàtua blanca que té la teva cara. Algú ha tancat la porta. Obro la balconada i veig coloms que volten la teva estàtua blanca. Em quedo aquí, com sempre, sense cedir a la calma. El dia que vindràs per segona vegada en aquest lloc, creat només per recrear-te, m'hi sobtarà un final que no serà el final i em tornaràs la calma.